Bé, bon dia a tots. A continuació vaig a realitzar aquesta roda de premsa per a informar-vos de l'esdeveniment cultural musical que es començarà este proper dissabte. Som a l'Alcora. Ja és conegut per la gran majoria de vosaltres perquè serà la segona edició, ja que va néixer l'any passat en plena pandèmia. Vam apostar per dinamitzar una miqueta el poble, perquè la situació era molt complicada, però vam apostar per la cultura segura. I, evidentment, es van fer les coses molt bé i la cultura és segura. Està clar que n'hi havia que tindre unes mesures, però se van aplicar igual que enguany s'aplicaran. Està clar que estem molt millor que l'any passat, ja pareix que estiguem eixint d'aquesta situació, però encara estem ahí i les mesures n'hi ha que aplicar-les. Esta edició de Sons a l'Alcora es començarà este proper dissabte en Pere Gimeno Botifarra. El lloc serà la pista Jardí per la capacitat de lo que és el lloc i bé, jo espero que sigui un gran encert. Ja Pere Gimeno Botifarra jo tenia previst l'any passat al maig i no va poder ser. Sé que la gent es va quedar amb moltes ganes de voler actuar, per això enguany vaig dir vaig a veure si es pot portar a terme i evidentment així ha sigut. Ara de seguir faré l'explicació dels concerts que seran tots a la plaça de l'Ajuntament. La plaça de l'Ajuntament per a mi és un enclau especial, té una essència que ens fa gaudir de totes les activitats que es puguen portar a terme així. El dia 5 de juny serà Rosa Rodríguez, acompanyada per Juanjo Carratalà i l'Alcori Bruno Esteban, els encarregats d'amenitzar la nit. Després passem al Lotge, ja són 5. Són 5 jóvens, que són Víctor, Rubén i Àlex, acompanyats per Seira i Tamara Bellés Montfort, que també, com els anteriors, és una aposta segura. És una aposta perquè tots coneixem a Seira i Tamara i sabem del seu bon fer. Passem allà en Harmònics. En Harmònics crec que ens van a sorprendre. Jo tinc moltes ganes de veure'ls perquè, no sé, apunten moltes maneres. Ells són Javier Gimeno, Esther Gallego, Ana Sanz, Esther Sancho, Alba Tomàs, Jaime Ayupuz, Fernando Jarque, Andrea Stritch i Kevin Ibáñez. De segur, estos xiquets i no tan xiquets es faran passar una esplèndida nit. Ara ja passem al 26. El 26, la rondalla, la nostra rondalla. Hem dit la nostra rondalla, ja sabem que ens faran passar una magnífica nit perquè ens traslladen la cultura i les tradicions a tots els que allí estarem presents. I tanquem l'edició en escrits. Escrits, com ja sabeu, la gran majoria ja té un renom, és ja un artista en un renom nacional i que porta el coral, un Alcora allà on va. Jo, la veritat, vaig estar en contacte amb ell, Javi ens coneixem des de fa molts anys, i li vaig fer la proposta. Però, clar, ella s'ha presentat el seu nou disc i, clar, té molts concerts ja programats. I la meva alegria va ser quan me va dir que sí. Quan me va dir que sí, que seria l'encarregat de tancar Sons a l'Alcora. Jo crec que tots els components de totes les actuacions que tindrem al llarg d'estos primavera-estiu són tots en una essència i en un bon fer, que tots són molt professionals. I a banda, apostar per el producte local. És que Alcora és un goig per la quantitat d'artistes, cantants. Tenim una bona cuna i n'hi ha que aprofitar-lo, n'hi ha que estar ben orgullosos del poble i de la gent del poble. Tenim que apostar per aquesta gent i que sàpiguen que sempre es tindran al seu costat. Sempre es tindran al seu costat. Bé, jo ja acaba aquesta roda de premsa esperant que sigui agradable de tots
que assistiu a tots els concerts que estaven programats. S'han fet, s'ha preparat amb molt de carinyo, amb molt d'amor, apostant per la gent de la terreta, i espero que siga tot un encert.